És el moment de l'informatiu del Baix Llobregat, l'únic que informa de la Catalunya de veritat. Vinga. Arriba l'informatiu. Foli, foli. Vinga, comencem ja. Protecció Civil fa sonar les sirenes de risc químic a diverses poblacions del Baix Llobregat. La prova ha sigut tot un èxit, menys per al senyor Jaume Vilaplana, veí d'Esparreguera, que ha hagut de ser ingressat a l'Hospital Sant Joan de Martorell per una crisi cardíaca, ens va declarar el senyor Joan. Pensava que la sirena sonava perquè els militars ja havien entrat al Congrés dels Diputats. ¡Quieta todo el mundo! Vox Viladecans protesta davant de la seu del PSC en el marc de les manifestacions contra l'amnistia. Les dues regidores de la formació ultradretana van protestar amb dues pancartes fetes a mà que a la classe de plàstica del meu fill haguessin aprovat pels pèls. I al acabar la protesta van marxar a veure el seu programa de televisió preferit, El Hormiguero. Carai! Sant Vicenç dels Horts intensifica la campanya No sóc jo, ets tu. Ah? Quan les agents cíviques detecten un lloc on les persones no han recollit els excrements dels gossos, pinten a terra la silueta d'un gos amb un spray biodegradable acompanyada del missatge del ja clàssic No sóc jo, ets tu. Clar, molts propietaris de gossos, morts de la vergonya per por a ser assenyalats, han anat el dia següent amb els seus gossos al mateix lloc i els han fet cagar-se a sobre de la pintada per tapar-la i que ningú els pugui relacionar amb ella. Oh. L'AMB millora la línia L77 i l'amplia fins a Sant Just d'Esvern. Estem creant hubs d'intercanvi per fomentar la intermodalitat, assegura el vicepresident de Mobilitat, Transport i Sostenibilitat de l'AMB, Carlos Cordón. Jo no sé què és intermodalitat i un hub. Jo el que vull és deixar de fer-me sang de tan fort que m'he d'agafar les barres quan el bus entra una rotonda, va declarar l'Eustaqui Viladamunt, usuari habitual de la L77. I fins aquí, Amadeu, l'informatiu del Baix Llobregat, l'únic informe sobre la Catalunya de veritat.